Què ens contava Hergé al Lotus Blau? Hergé va escriure i dibuixar l'any 1946 el Lotus Blau. En aquest còmic, l'autor planteja algunes qüestions que, malgrat els anys que han passat, continuen sent problemes que no s'han solventat al segle XXI. Racisme. Imbècil, brutxinet, has espentat un blanc. De la nostra vella civilització occidental, aquesta admirable civilització occidental, qui ho has fet aposta, brutxinet, vaig ensenyar-te jo la manca de respecte a un home de raça blanca. Los negros a África, los chinos a China, los moros a esta tierra, pues la madre los parió. Abús policial. Heu de saber que el jove que hem portat ací aquesta nit s'ha barallat amb un dels vostres compatriotes. Al vostre lloc jo li fotria una bona correcció. Fue eso, a base de golpes, me practicaba la bolsa, me preguntas sin parar y todo el rato así. Però com això és ficció, ací guanya Tintín. Falsa senyera. Ací $5.000 per començar i tindràs la mateixa quantitat quan la feina estiga feta. I una altra cosa, recorda que si ho dius a algú trobaràs la mort, saps? Bé, ara, mone. Bum! Perfecte. Hola, la comissaria de Chengfu, una colla de xinesos han fet votar pels aires la via del tren. Sí, al kilómetro 123. Que las noticias británicas informaran 23 minutos antes de que ocurriera la caída de la segunda torre. Raro, ¿no? Donde un ex agente de la CIA afirmó que estuvo involucrado en la demolición controlada de una de las torres aledañas a las Torres Gemelas, Malcolm Howe, de 79 años. La caída libre del edificio sin ladearse es equiparable a demoliciones controladas. Tràfic d'influències. Hola? Sí, sóc jo. Amb qui tinc l'honor de parlar? Ací Dawson, el cap del Departament Internacional. A un tal Gibson l'heu fet presoner al vostre territori, saps, no? Sí, és un peix gros de la indústria americana. Us aconsella deixar-ho en llibertat. Us pot portar mal de caps. M'entens, oi? Clar, amb una condició. Nosaltres estem cercant un jove espia europeu anomenat Tintín. Si cerquen part dins el vostre departament internacional, ens el lliurareu. Clar, comandant, podeu comptar amb mi. Vale, primero Mena le dice a Ruiz que prepare una carta para Zapatero y luego le da el cuerpo de la carta, ¿no? Presidente, soy José María Mena. Necesito más que nunca su colaboración y su mediación para que una mosca cojonera de nombre Alberto Royuela y las perniciosas consecuencias que podrían acarrearle a su partido si alguien llegara a hacer caso de sus denuncias no puede influir para nada en las instancias a las que acuda en busca de apoyo legal, por un lado, y cobertura mediática, por otro.